Soc en Jordi Llavina, faig de periodista, encara que pròpiament no ho soc perquè no tinc carnet de periodista, però fa molts anys que treballo com a periodista. I ara publico el que jo considero que és el meu primer llibre de narrativa, tot i que n'havia publicat alguns altres, però són llibres que han quedat desterrats i absolutament marginats de la meva exigua obra literària. Aquest llibre és un recull de relats que té un títol curiós, Ningú ha escombrat les fulles, i ara quan el rellegeixo per 15a o 16a vegada, no ho sé perquè n'he fet moltes lectures intentant precisar el sentit de cada un dels relats, m'adono que un dels temes principals són les obsessions humanes. Allò típic de posar-se les ulleres, de no ser-ne conscient que dus les ulleres a sobre, calçades damunt del teu nas, i estàs desesperadament buscant aquelles ulleres. Doncs bé, això ens passa molt sovint en molts dels nostres actes quotidians. Busquem les ulleres que no sabem que tenim col·locades al nas. I llavors, això és un dels grans temes, em sembla, d'aquest llibre. Les obsessions, les relacions humanes, els records, d'alguna manera la lluita que establim en allò que volíem haver sigut i que no hem sigut per mort de moltes circumstàncies de la vida real i quotidiana, és la substància primera de Ningú ha escombrat les fulles. La resta, mil i un detalls, jo soc un obsès dels detalls, una certa visió elegíaca i lírica de les coses i un puntet de mala llet, però mai una acidesa que acabi congelant el somriure.